Ara sí, ens atem aquest programa especial de la Vuelta. Ho fem en primer lloc, com molt bé repassava el Jonai, en aquesta ronda d'entrevistes. I ho fem al conseller d'Esports, el senyor Berni Álvarez. Conseller, benvingut i molt bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs escolta, en primer lloc, aquesta quarta etapa que passarà per Tarragona, suposo que un orgull que un esdeveniment esportiu d'aquest caliu, com és la Vuelta Ciclista a Espanya, passi per Tarragona. Sí, com bé dius, és un dels grans esdeveniments esportius que es fan en aquest país. No és la primera vegada que ve, però com no som un final d'etapa o participem activament cada any, no? Sinó que la Vuelta, quan decideix itineraris, doncs hem estat anys que no hem estat, doncs el fet que aquest any torna a estar i com a final d'etapa, jo crec que per nosaltres és un punt important i estem contents de fer-ho i tenim ganes de fer-ho bé i que tot surti bé i sigui un èxit, perquè així puguem, o la Vuelta pugui confiar en nosaltres per seguir apostant al futur, no? De fet, parlàvem d'aquesta etapa, no? Que comença a Andorra, acaba a Tarragona, un recorregut que també passa per llocs emblemàtics, com és la plaça Imperial Tàrraco, venint des de Sant Salvador. Això atraurà moltíssima gent, que molt friqui d'alguna manera de la Vuelta, però també de persones que saben que és un esdeveniment important per la ciutat. Sí, a més és època estival, no? amb també molts visitants de la ciutat que seran curiosos, gent que li agrada el ciclisme, gent que simplement per curiositat, i el fet de que vinguin per persones, com tu dius, emblemàtiques de la ciutat, pujant Rambla Nova, la Font del Centenari, pujant Rambla Vella, UNESCO, cap amunt i acabar la Diputació, doncs jo crec que fa que la gent pugui estar bé, pugui veure-ho bé i, a més, els plànols que es vegin de la ciutat doncs seran xulos i inclús ells mateixos, quan ens plantejaven les possibilitats o les opcions que tenien al final d'etapa, ells estan molt contents perquè el fet que aquesta pujadeta final, una etapa que és, a priori ha d'acabar l'esprint, doncs fa que sigui un esprint selectiu i això els agrada molt a ells i no un esprint tan convencional. Així que tenen esperances que a nivell esportiu també sigui atractiva. Quantes persones esperen que puguin ser-hi a la Vuelta? És complicat donar un número, però clar, evidentment això donarà molta potència a aquest turisme esportiu de la ciutat. Sí, home, no m'atreveixo a dir un número perquè dependrà també, no? Esperem que les condicions de calor, meteorològiques, etcètera, doncs, estiguin bé, animen a la gent, però segur que els carrers per on passa estaran plens i comptem, no? Al final, la Vuelta és un esdeveniment que mou molta gent, només amb personal propi, comptant també la part de periodisme, de seguidors dels equips, ja són més de 1.500 persones i l'impacte que té és un impacte molt gran. Cada etapa, l'informe de retorn que ens va passar a la Vuelta està calculat amb uns 350.000 euros per etapa. Hi ha molts equips que fan pernoctació aquí, tot i que alguns van cap a Morella, que és on surt el dia següent, però vamos, que és un esdeveniment molt potent, amb molt seguiment i que té un impacte molt bo allà a les ciutats on està. A més, també amb esportistes del nivell, també algun nom que vulguis parar en aquesta Vuelta personalment? Bueno, vingui que ara, al final, després de guanyar el Tour, ells mateixos ho deien, que ara els va tocar una mica la loteria i que per qualsevol aficionat i qualsevol persona, encara que no ho coneixes, només pel fet que sàpigues que el guanyador del Tour ve aquí, doncs ja és un atractiu important a nivell esportiu. Després hi ha noms com Roglic, com Thomas, no? Ayuso, que són corredors, és el defecte. Són corredors molt importants que fan molt atractiva la cursa. I a nivell mediàtic, doncs el fet que aquests corredors tan importants també arrosseguin per ells mateixos molta importància, doncs és bo per tots, no? No sé si també en aquestes cites, me'n recordo ara el 2017, que també va acabar allà a l'anella mediterrània, al final sembla que el ciclisme potser és un esport que no se sent tant, que no està en boca de tots, però quan arriben aquestes cites, per exemple, Chris Froome aquell dia va ser l'heroi, dona al final a conèixer aquest esport entre tota la ciutat i es veu realment l'interès, no? Sí, és un esport molt... Vull dir que té molts seguidors, moltíssims seguidors. Jo em quedo parat a la quantitat de gent que em parla de la Vuelta, gent que no la consideraves com una persona d'esport, no? Encara que siguin d'altres esports, però de l'àmbit esportiu. Gent que segueix molt els esdeveniments de ciclisme, que fan lligues aquestes fantàstiques per internet, tipus les de futbol o les de bàsquet, i que té una transcendència gran.
Crec que, a més, la sensació és que està tenint una altra vegada una revifada una mica gran, no? Després d'una època amb tot el tema d'Armstrong, dels positius, no? Que va haver una època una mica més, entre cometes, fosca, que torna a tenir una transcendència molt gran, la gent li agrada, és un esport molt atractiu, i ho té tot perquè, com et deia, sigui un èxit en la Vuelta com l'etapa en concret que arriba aquí. No? Mm-hmm. Comentaves ara també la ruta que farà per la ciutat de Tarragona. Crec que és una barreja prou important per remarcar els punts que té, no? La ciutat com a atractiu turístic al final, perquè amb aquesta pujada, que és un atractiu esportiu, sobretot per aquest final d'etapa, i també per la imatge que es veu, no? Al final patrimoni, també una mica la platja i tot, és important, no?, aquest final. Sí, no, a més és algo que ells van remarcar el dia que van fer la roda de premsa i que nosaltres que hem estat en contacte amb l'organització pel tema de definir bé els carrers i les actuacions que s'havien de fer als carrers perquè tot funcionés bé, estàvem molt contents de que, i nosaltres també, de que l'arribada fos en un lloc emblemàtic com és al costat de la muralla, una ciutat que és patrimoni de la humanitat, l'única a Catalunya, i a més on és un lloc des d'on es veu el mar, que també és un altre dels elements identificadors de la ciutat. Per tant, ho barreja tot, esport, turisme, patrimoni, història, i crec que queda una barreja, a més, juntant l'esport, una barreja molt, molt atractiva que ho té tot perquè sigui un èxit, no? Uh-huh. Com a conseller d'esports, també anant una mica més enllà, no?, de la Vuelta, com d'important és fer que Tarragona al final sigui un epicentre esportiu, en aquest cas diem la Vuelta, però ja per fer també una crida a altres esports, a altres competicions internacionals que puguin venir aquí? Bueno, és un dels meus reptes com a conseller d'esports i estic treballant molt per fer-ho, que Tarragona es vegi com un lloc on el turisme esportiu sigui molt important, per això mateix el patronat de turisme ara tindrà una competència només exclusiva pel tema de turisme esportiu, que serà molt més definida a partir dels pressupostos de l'any que ve, perquè aquest any la legislatura enganxa al mig. Estem treballant per portar esdeveniments traient fora de temporada, per dir-ho millor, perquè vinguin aquí i amb la nostra capacitat hotelera siguem capaços de tenir esportistes de nivell i molts esdeveniments esportius que ocupin totes les capacitats que tenim hotelera, de restaurants, i que vegin tothom com que a Tarragona, i amb un epicentre més com l'Anella, però que a Tarragona en general és un destí esportiu potent, capaç, perquè ho volem fer bé, i atractiu. Aquests primers mesos, no, conseller Álvarez, aquesta aposta pel turisme esportiu, ja s'acaba aquesta temporada d'estiu també. Quins auguris, no, ens espera per setembre, finals d'any? Quins objectius es posa també a partir ara de que acabem aquest segon semestre també? Del 2023 anirem a aquest segon semestre després de l'estiu? Bueno, primer hi ha una sèrie de reptes que són a nivell de logístics, d'infraestructura, que hem començat, que són, per exemple, el fet del canvi de la gespa de tots els camps de futbol que ja tira endavant després de 20 anys. I tenim un parell a curt plaç que vull que hi hagi el compromís i que pugui, a nivell administratiu, començar tota la maquinària, com són les grades del Palau i acabar el Palau d'Esports, que jo crec que abans de final d'any tindrem el compromís i ho ficarem ja a la partida perquè comenci tota aquesta maquinària. I hem demanat ara un Next Generation que tindrem, espero tenir resposta relativament aviat, tant per les grades com els vestidors d'obra del camp de rugby, la gespa de rugby i el parquet del Palau, això ja tira endavant segur i es farà abans que acabi d'any, perquè ja està licitat i administrativament està molt més avançat. I el tema de la manta tèrmica de la Sílvia Fontana, no? de la piscina de 50 metres. Això són reptes que tenim damunt de la taula a nivell d'infraestructures i després a nivell de posicionament, com tu deies, portar esdeveniments, hem portat algunes cosetes petites i tenim un de cara a final d'any que estem treballant-ho molt des de fa mesos, et diria, i les últimes setmanes intensificant-ho molt, perquè ho puguem fer realitat i que seria un esdeveniment, jo crec, que ens ficaria molt al mapa esportiu i que, a més, el retorn és molt, molt gran. Hem fet cosetes que ens han vingut molt bé. Hem fet un campus internacional de bàsquet que van vindre més de 50 jugadors, la majoria estrangers, que van pernoctar tots aquí, que van estar 2 setmanes i que va tenir un impacte molt bo perquè volen tornar. Hem fet cosetes també a nivell d'un dia, alguna que anunciarem aquesta mateixa setmana de cara als propers dies, i estic content. Després ficar la maquinària a principi
de setembre del que són el dia a dia dels clubs, de començar les pretemporades i que tot estigui dintre de la mesura, amb els horaris, amb el control, estigui preparat perquè els clubs iniciïn la seva activitat de la millor manera possible, doncs tot això són els reptes que tenim ara mateix, que són molts. No? Sobretot un d'ells, aquest, el de l'anella, sobretot per posar-lo a disposició dels clubs, es reunirà, no?, amb els clubs a veure si tenen interès, no?, en aquesta anella mediterrània per tal de potenciar-la? Sí, no, ja hem parlat amb molts clubs, i la idea és que aquesta anella, quan el Palau estigui acabat, les grades del camp de rugby, que seran mòbils, amb els seus vestidors, el velòdrom estigui arreglat, que això també tira endavant, i estem treballant en el projecte, ja està quasi acabat per treure de seguida la licitació del tema d'una guingueta a l'anella, una guingueta amb una terrassa molt gran, que puguin haver un espai lúdic allà, que sigui un epicentre molt gran amb el que hi ha allà, perquè tenim un camp d'atletisme pràcticament nou que es va remodelar pels jocs, una piscina de 50 metres que n'hi ha molt poques, un pavelló petit com és el de Camp Clar que té activitat, el camp del Palau amb el dia a dia, el velòdrom i la pista i el camp de rugby. És a dir, que l'anella ha de ser l'epicentre. Evidentment, els clubs han de funcionar, han de tenir el seu motor, però que aquesta anella tiri del carro perquè veiem cap allà, no es faci tanta mandra anar cap allà a portar esdeveniments de nivell allà i que la gent ho vegi com un punt de trobada esportiu. Això és un repte que tenim per endavant i crec que anem pel bon camí. Sobretot també la gran notícia del cap de setmana ha sigut també aquella pantalla gegant, també a l'anella, que va poder presenciar aquesta final del Mundial Femení que va guanyar la selecció espanyola. Suposo un gran èxit i també que sigui també un punt de trobada de grans esdeveniments esportius. Sí, i estem molt contents de com va anar perquè, bueno, en pocs dies has de reaccionar. Teníem els precedents de com s'han col·locat pantalles gegants per la ciutat, com va ser el dia del Nàstic per la plaça Corsini, però de seguida vam veure que a les 12 del migdia fa molta calor. El cost de ficar la pantalla gegant a la plaça era alt a nivell econòmic i teníem el Palau, que té més d'una instal·lació amb 4 pantalles grans, amb disponibilitat per 2.500 seients, amb aire condicionat, on no feia tanta calor fora, vam pensar, i això per nosaltres el cost era 10 vegades menor que ficar una pantalla a qualsevol lloc i molt més còmoda. I tot i que no és fàcil perquè la gent s'havia d'anar allà, era un dia especial, feia molta calor i a Tarragona no s'havia fet això i, bueno, al final tens una certa por de que no hi vagi ningú, però vam acabar estant pràcticament 1.000 persones, a prop de 1.000 persones i la sensació de que la gent va estar bé, s'ho va passar bé, a més la selecció va guanyar, vull dir, estem molt contents de com anar. Berni, ja, jo per anar acabant, a mi m'agrada jugar una mica, com vas tu amb la bici? A mi la bici m'agrada molt. Durant una època de la meva vida anava molt. Quan jugava professionalment a bàsquet, aprofitava l'estiu per anar quasi a diari en bici. M'agrada més la carretera que la muntanya. En muntanya he anat poc, però ara reconec que els últims... A la pandèmia vaig tornar a agafar una mica, quan vam tornar a sortir tothom, no?, i fèiem esport, doncs vaig tornar a agafar una mica. Però és veritat que ara, els últims mesos, no, a part de les patxangues de bàsquet i algun partit de pàdel i algun dia anar a córrer, no l'he agafat. Però no m'importaria perquè m'agrada. La bici, el meu pare, per exemple, era un aficionat molt gran de la bici i ara no la pot agafar, però anava pràcticament cada setmana 2-3 vegades i quan podia anar amb ell, fer 50-60 quilòmetres per carretera i a mi m'encantava. La veritat que és un esport que m'agrada practicar-lo. Apuntem, que el Berni el proper dia 29 arribarà a l'esport i la bici. Igual apareix al final, ja, el típic espontani que apareix allà i jo em fico allà al final. No? I tant, a veure si també s'anima en aquesta etapa. Berni, el conseller d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest programa especial de La Vuelta. Molt bé, gràcies a vosaltres per convidar-me.